Som en una vinya en el Penedès abans de la brotació, just en el moment en què es col·loquen els difusors de la confusió sexual. La confusió sexual és una tècnica novedosa que s'utilitza per combatre la plaga més important que hi ha a la vinya en general, i particularment també al Penedès, evidentment, com és el corc del raïm. És una papallona, un lepidòpter, que té una fase de cuc, que aquest cuc és el que ataca els raïms i el que ens provoca un dany en els raïms, i per això l'hem de tractar. La tècnica de la confusió sexual és una tècnica biotecnològica, moderna, molt respectuosa amb el medi ambient, molt respectuosa amb el consumidor, molt respectuosa amb el viticultor, amb la qual cosa té molts avantatges. I consisteix en difondre tot un núvol de feromona en la parcel·la, mitjançant el qual, gràcies a aquest núvol de feromona, el mascle és incapaç de trobar la femella no és fecundada, per tant, la femella no és capaç de donar posta viable que donarà lloc als cucs, que serien els que ens farien mal. Tot aquest gran núvol de feromona aconseguim formar-lo gràcies a distribuir per tota la parcel·la uns petits difusors de plàstic que contenen aquesta feromona i que es va emetent mica en mica al llarg de tota la campanya. El Penedès, sense cap mena de dubte, és una de les comarques de Catalunya i fins i tot de l'Estat espanyol on s'aplica més la tècnica de la confusió sexual.